Hola, benvinguts a Calypso. Mireu, estem a Sant Julià del Llor. Aquestes són les vistes. Sí, tio, enamoren. Les vistes enamoren. Vale, això és un pulmó. Doncs estem venent una casa, ara mateix, per 65.000 euros. Vale, aquí tenim la filera, és un carrer només de 10 cases. 12, poder. Veieu la teulada? Doncs pues va, d'aquí fins aquí. I té la part de davant també, amb vistes al pont romànic. Pues bé, si us interessés aquesta casa, podeu trucar-me o venir-la a visitar. Ara faré els vídeos perquè, ja que sóc aquí, perquè veieu ben bé l'estat. Està aquest preu perquè està... No sé si des d'aquí aprecieu les uralites i les pedres. És el pati on hi ha tot el jardí que va caure al teulat i aquest tros. Sí que es puja fins a la tercera planta, però és una casa molt i molt gran, amb moltes possibilitats. I tot això és terreny. Aquí a la carretera. Us ho enfocaré des de darrere, perquè us en feu una idea. Vale. Per exemple, aquesta és la nostra casa que estem venent. Del forat fins al teulat amb uralita, fins a la casa que ja veieu que el teulat està bé, està reformada. Ells han aprofitat molt bé perquè aquí han fet pàrquing. Veieu, podem veure els altres pàrquings. Ell ha fet pàrquing per aparcar dos cotxes aquí. I n'hi ha que s'hi han fet or i una mica de piscineta. Veieu les altres idees. A veure si us ho puc ensenyar més bé. Poder estar massa lluny, eh? Cadascú s'ho ha fet al seu gust. Doncs bé, anem a fer la part de dins.